dia, famílies. Avui us proposo fer un joc que es diu Tirem els daus. Necessitarem una tapa o una caixa, aquesta per exemple és de sabates, un parell de folis. Jo els tenia de diferents colors i bé, si en teniu diferents colors millor. Si no també els podeu pintar, eh? Un pinzell, cola blanca, i després hi ficarem una mica d'aigua i un recipient on barrejar-ho. Un tovalló de paper. Veieu? Que sigui així com una mica xulo o el que tingueu en dibuixets. D'acord? Un tovalló de paper. També necessitem un dau, regla, llapis i unes tisores. Molt bé. En primer lloc agafarem la llargada de la tapa. Aquesta mida, agafarem la llargada de la tapa i retallarem els folis de la mateixa mida. Molt bé. Dividirem els folis en 6 parts i dibuixarem els números. Si la mainada no sap els números, podem fer puntets com tenen els daus, per exemple, així, perquè en ells els sigui més fàcil de localitzar. D'acord? Molt bé. Traurem ara les capes del nostre tovalló, perquè els tovallons sempre tenen tapes, capes. En aquest cas en tenen 3. Sí? Nosaltres ens quedarem amb la que té el dibuix. D'acord? Ens quedem amb aquesta d'aquí per folrar la nostra tapa. Com ho farem? Agafarem cola blanca, la tirarem a dins, una mica d'aigua, una mica, una mica d'aigua, tot ben barrejat, ho pintarem, sí? I un cop estigui pintat les parets i tot, sí? De la nostra tapa, i posarem el tovalló. Molt bé, un cop enganxat farem una capa de cola blanca amb aigua per sobre del tovalló. D'acord? És normal que quedin arrugues i que fins i tot se'ns trenqui el paper. A mi m'ha passat. Veieu aquí? Si teniu un forat gran, el podeu tapar amb un trosset de tovalló intentant que el dibuix o una sanefa us coincideixi. Per exemple, si aquí tenim un forat, doncs retallarem, agafem un altre tovalló, retallarem més o menys el mateix dibuix i l'enganxarem a sobre. Ja veureu com queda bé. Deixem assecar i retallarem les vores del tovalló que ens sobrin. Veieu? Jo he retallat les vores perquè aquí us sobrarà el tovalló. Tot seguit ja podem enganxar els números a les dues vores de la nostra tapa. Veieu? Jo els he enganxat. Sí? Us en recordeu, eh? Veieu? Així. Si no teniu tovallons de paper, podeu decorar la tapa amb gomets, fer-hi un collage, la podeu pintar, fer-hi un dibuix, teniu moltes opcions. La dinàmica del joc és molt senzilla. Cada jugador o jugadora comença el seu torn amb totes les pestanyes aixecades, tira el dau i doblega la pestanya del número obtingut. Jo m'ha sortit un 3, doncs doblegaré la pestanya del número 3. El torn es manté mentre pugui anar baixant les pestanyes. Guanya el primer jugador o jugadora que aconsegueixi baixar totes les seves pestanyes. Va, us animo a fer aquest joc. Desitjo que us hagi agradat i salut, famílies, molta salut.